L'Ajuntament de Granollers ha aprovat el pla de xoc contra la crisi d'un milió i mig d'euros que ahir vam explicar bastament a l'Info Vallès. L'aprovació s'ha fet en el ple ordinari que s'ha celebrat aquest dimarts de forma telemàtica. Ha estat un ple en el que també s'han aprovat algunes mocions relacionades amb la pandèmia. Per exemple, dues de Junts per reduir l'IVA en la prestació de serveis vinculats amb la pràctica de l'activitat física i per demanar a l'Estat que rebaixi l'IVA cultural de forma temporal. També s'ha aprovat una moció de Ciutadans contra la intervenció d'estalvis dels ajuntaments per part del govern d'Espanya i dues més de primàries per adaptar espais infrautilitzats pel seu ús durant la crisi sanitària i per disposar de nous camins amb ombra a Granollers.